Espera, em sembla que tinc una. Un projecte on tractar temes d'una manera audiovisual i més entretinguda. Expressió artística a través de mitjans audiovisuals. Que és una font d'informació, és una font de distracció, o sigui que en certa manera ens ajuda a superar coses i és un bon passatemps. Que pot ser molt perillosa, però que també la podem utilitzar. Perquè hi poden haver, poden penjar vídeos, per exemple, teus no autoritzats per fer-te ciberbullying o coses així. És una cosa la qual dia a dia fa servir molt per escoltar música, per també estar entretingut, i és una cosa la qual és un ús de vida quotidiana. Si el mires, sí, pots estar enganxat i pots només pensar quan arribi a casa veuré YouTube o quan... No sé, jo crec que afecta bastant si, pel fet de que quan estàs fent alguna activitat doncs ja vas pensant després miraré YouTube o algo així, en plan, que el cost d'oportunitats és més reduït. Que des d'un principi s'allargués més el temps de plaer dels vídeos per no anar amb la feina amb la motxilla. Pues que ens assisteixin més, perquè hi ha hagut moments en els quals ens hem trobat perduts i teníem dos professors que venien del MUSE, que en sabien, però l'altres, pues, m'ha faltat una mica més professionals a la classe. Jo faria que només, o sigui, en comptes de fer quatre vídeos, en faria un, però de molt guai, en plan supercorrat. Sí. I focalitzar tota la nostra energia i tota la nostra atenció en un vídeo. Sí, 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 perquè si no deixes de fer, per exemple, hi ha vídeos que no s'acaben. Exacte. Perquè no... se t'acaben les idees. Sí, jo faré això. Jo crec que ha sigut un aprenentatge d'edició de vídeos, de coordinació ràpida, perquè cada setmana havíem de fer un vídeo i teníem 3 hores 40 en total per fer-lo i editar-lo i penjar-lo. I també hem après a gravar, a idear coses i a coordinar-nos. Però és curiós perquè és molt diferent fer-lo que veure. I crec que a nivell artístic també hem après tècniques, jo crec, tots, perquè bueno, ara estàvem mirant-ho i han sortit idees molt guais, que sí que ens hem impregnat de moltes tècniques que ens han ajudat, sí. També a l'Àngel ens ha ajudat. Professionals, a l'àudio. A l'àudio, tot això. Sí, jo crec que sí.